Senyor Martí, senyor Martí, vingui cap aquí. No se m'escapi. Passi al meu despatx. Passi, passi, senyor Martí. Segui. I bé, ja has reflexionat amb el que va passar ahir? Sí. I doncs? Oi que no ho tornarà a fer? No. Pensa, Andreu, que aquestes coses entristeixen molt el nen Jesús. I no volem pas que el nen Jesús estigui trist. Oi que no? No. Esclar que no. Esclar que no. Però ara has de demanar perdó al nen Jesús. Treu-te la jaqueta. Però va, treu-te la jaqueta. Recordes el Pare Nostre? Sí. Som-hi. Pare Nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Va, que anaves molt bé. Fem-ho tots dos junts. Vingui amb vosaltres el vostre reina. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació. Ens deslliureu-nos de qualsevol mal. I ara tu i jo tenim una cosa pendent. Te'n recordes? Va, va, no et facis el despistat. Vas dir que m'ensenyaries una coseta. Vinga. Ensenya'm el ninot. Va, no et faci vergonya, treu-lo. Oh, és gros. Que el puc agafar? És fantàstic. Sí. Va, va, ja te'n pots anar cap a casa. Vés. I no diguis res als teus pares. Això és un secret entre tu i jo. Bé, entre nosaltres i el nen Jesús. Va, vés. Va, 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 vés, vinga, som-hi. Passa. Va. Vinga. Nou enemic arribat a la ciutat. És l'arxienemic. Oh, jo sóc arxienemic i no deixaré a ningú viu i sembraré d'ira i luxúria a tota la ciutat. No! No! El clergman sóc jo. Jo poso l'ordre. Jo sóc qui posa l'ordre. Clergman, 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 clergman. Oh,
Clergyman! Clergyman! Gràcies, Clergyman! Molt bé! Fora d'aquí! Fora d'aquí! Fora d'aquí! Oh! Tu no et menjaràs a ningú mai més! Clergyman! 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 Un moment! Endavant! Pare, volia veure la senyoreta Hernández, oi? Sí, passi, passi. Gràcies, Marcel. Senyoreta Hernández, m'han dit que s'ha portat molt malament avui. Però, saps què farem? Jo no et castigaré si tu demà em portes una coseta.